El Tractat de Lisboa, crec jo, va ser la resposta de les classes dirigents europees precisament al fracàs del Tractat Constitucional. Va ser la sortida que van donar principalment, diríem, en Nicolas Sarkozy i la senyora Angela Merkel a la derrota aclaparadora que havia patit el Tractat Constitucional, sobretot en el cas de França, no? I el Tractat de Lisboa va ser un intent, és a dir, de canviar estèticament alguns aspectes molt concrets perquè no canviés res en realitat. És a dir, un cop que les classes dirigents europees, aquesta nova dreta europea que havia guanyat el poder sobretot a França i Alemanya, un cop que es van adonar que no hi havia la força social, política, sindical suficient per canviar, per modificar la trajectòria del procés d'integració, van decidir doncs aprofundir en la mateixa via que s'havia practicat com a mínim des dels anys 80. Aquest model social europeu no només no existeix, sinó que el que coneixem com a Unió Europea és un projecte que en els darrers anys ha anat sistemàticament en contra d'això que a vegades s'anomena el model de l'estat social, no? I són les directives, els reglaments, els acords europeus els que condicionen com són els nostres serveis públics, com ha de ser la nostra sanitat, com seran les nostres polítiques d'habitatge, com seran les nostres polítiques creditícies, com serà el nostre finançament. I per tant estem veient que tot això està generant una dinàmica profundament antieuropea, una reaparició dels xovinismes, no? Dels nacionalismes excloents, de la xenofòbia. Ara cada cop que es publiquen aquests eurobaròmetres als països d'Europa de l'Est, que són els darrers països en incorporar-se al gran projecte d'integració europea, veiem que l'escepticisme ha crescut de manera terrible, no? Les intencions de vot, cada cop que es vota al Parlament Europeu, les votacions no arriben al 20%, no? A Hongria, República Txeca, Polònia... I el resultat quin és? El resultat és una crisi social sense precedents. Països que han passat de les economies burocratitzades comunistes, a economies capitalistes, mafioses. I per tant, jo crec que el que tenim és això, en nom de la Unió Europea, s'ha acabat generant una dinàmica perillosament antieuropeista, i que fa que aquesta crisi pugui tenir, com en part ja està passant, una sortida no només neoliberal des del punt de vista econòmic, no només excloent des del punt de vista econòmic, sinó una sortida neoautoritària, xenòfoba, xovinista, no? Que és tot el contrari del que en principi suposa, doncs, aquest procés d'integració. I que ja el Tractat de Roma, que és de l'any 1957, es deixava molt clar que el que es volia construir era una economia de mercat oberta i de lliure competència. Això estava a l'article 4 del Tractat de Roma l'any 57. Europa no estava per fer polítiques socials. Europa estava per construir un mercat únic, obert, amb lliure competència. Però això no impedia que cada estat, més o menys, pogués tenir les seves pròpies polítiques. Polítiques com a mínim keynesianes, polítiques com a mínim socialdemòcrates. Per tant, era possible la construcció d'un procés d'integració en objectius clarament mercantilistes, però compatible amb l'existència d'un estat social més o menys ampli a Alemanya, d'un estat social més o menys fort a França. Què és el que passa? Que a mesura que el procés d'integració es van ampliant, van començar a incorporar-s'hi més països, van incorporar més àmbits, doncs, a aquest procés d'integració, les coses van anar canviant, molt a poc. I el canvi decisiu va tenir lloc a partir dels anys 70-80, que coincideixen en realitat amb una crisi més gran, que és l'anomenada crisi de l'estat de benestar i la crisi de totes les ideologies que propugnaven la necessitat de la intervenció estatal per compensar els desequilibris del mercat, per protegir la part més feble, que havia estat un programa compartit en realitat pels grans partits socialdemòcrates i fins i tot socials cristians després de la Segona Guerra Mundial. Això s'acaba als anys 80. Anys 70-80 s'acaba. Entra el neoliberalisme i això té un impacte claríssim en el procés d'integració europea. L'obsessió liberalitzadora i privatitzadora. La idea que el procés d'integració s'havia de construir
tenim com a drets fonamentals, com a llibertats fonamentals, la lliure circulació de capitals, la lliure circulació de serveis, la lliure circulació de mercaderies. Això queda fixat als anys 80. I des d'allà, a l'especulació financera que tenim avui, etc, etc, aquí comencen els problemes ja, no? Que el model, el nucli econòmic del que s'està fent a la Unió Europea és un nucli clarament, clarament neoliberal. És a dir, que els tractats europeus, si els llegim, ens trobem una clàusula social aquí, una clàusula social allà, una clàusula de drets dels treballadors, una clàusula... Però es nota sempre la simetria. Allò social sempre està aquí. I les decisions fortes, econòmiques, de fons, tenen un pes molt més clar. Les normes que obliguen els estats a dur a terme polítiques antisocials són normes sempre obligatòries. Les normes que protegeixen drets, que reconeixen clàusules socials, són normes indicatives, no? Orientatives en realitat, però no tenen mai la mateixa força jurídica. És un entramat profundament antidemocràtic. Antidemocràtic, per una raó molt senzilla. Les institucions que més pes tenen a la Unió Europea són les menys representatives i fins i tot les menys democràtiques. I aquest model institucional, que dona més pes als òrgans menys representatius, evidentment no és un model que sigui neutre. És un model que, a més, li otorga molt de pes als grans lobbies privats. No? A Brussel·les funcionen entre 12.000 i 20.000 lobbies privats. El 60% pertanyen a les grans empreses. Darrere de cada tractat europeu hi ha la presència ferma i clara, com a mínim, de dues grans organitzacions empresarials europees. La European Round Table, que és una organització d'industrials, i l'altra, que es deia UNICE, no? Que era una unió d'industrials europeus, i que des de fa uns anys s'ha canviat el nom per dir les coses més clares. No? Ara es diuen Business Europe, no? L'Europa dels negocis. El procés d'integració europea és un procés que ha estat protagonitzat per les organitzacions estatals, protagonitzat pels governs estatals. No és que és un procés que s'ha fet contra els governs. Un dels òrgans que més poder ha adquirit en aquest procés d'integració són els executius estatals, que fan coses sense cap tipus de control i que a vegades els hi va bé que es decideixin en l'àmbit europeu polítiques impopulars que ells no serien capaços de dur a terme en l'àmbit intern. Per tant, Europa és com la gran sortida. La culpa és d'Europa.